I Josep Irla ja llavors, l'octubre del 38, accepta el repte de convertir-se en el nou president del Parlament de Catalunya. I 2 anys després, davant de la mort o l'assassinat de Lluís Companys, torna a acceptar el repte de fer càrrec de la presidència de la Generalitat en uns moments especialment difícils i en uns especialment compromesos. El testimoni que va deixar escrit Gueramier Barrera sobre aquells dies és prou clar. Barrera diu: encara recordo el dia trist de 1940 en què de bon matí vaig ser a Ceret, al Vallespí, a la Catalunya Nord, on pensat des del nacionalisme més radical, després canvia, s'enfronta a Macià i finalment és expulsat d'Esquerra Republicana de Catalunya l'any 1933. I Tarradellas funda un nou partit, que és el Partit Nacionalista Republicà d'Esquerres. Durant un temps funciona amb aquest partit, però l'any 1936 torna a demanar l'ingrés i li és acceptat, torna a entrar a Esquerra Republicana. Durant la Guerra Civil, Tarradellas va ocupar càrrecs polítics de gran importància. Per exemple, va ser conseller de Sanitat, de Serveis Públics i Cultura i, sobretot, va ser conseller, va tenir la cartera de Finances. Això és molt important perquè també va comportar que fos l'organitzador, i ho va organitzar molt bé, com bon organitzador que era, la indústria armamentística a Catalunya. Aquí el teniu amb un subfusell, examinant un subfusell a la imatge. Què passa? Doncs sembla que Irla va nomenar Tarradellas conseller primer amb un d'aquests decrets Irla que us torno a posar aquí. Però clar, és que el segon decret Irla encara és molt més contundent que el primer, ja que deixava Tarradellas com a eventual successor seu a la presidència de la Generalitat. I ho deia, es deia textualment que des del dia que es produeixi la vacant fins a la designació del nou president, les funcions de la presidència de la Generalitat seran exercides pel conseller primer. Josep Irla, segons els seus coetanis, era un home que no semblava un polític. No semblava un polític perquè parlava poc i parlava clar i de manera directa. Però què passava amb això? Doncs que el poble el tenia per un dels seus. És a dir, el poble veia que hi havia uns polítics que parlaven d'una manera grandiloquent, d'una manera ampulosa, i després hi havia un home que era Josep Irla que parlava tal com parlaven ells. Per això Josep Irla era un home del poble. Tarradellas, a diferència d'Irla, sí que era un polític. Era un polític de cap a peus, era un polític de pedra picada i fins i tot m'atreviria a dir que era un animal polític. Va ser un president polèmic, però crec que és un president molt important perquè va ser ell amb la seva persona, qui va mantindre la flama de les institucions catalanes, de la legalitat catalana, durant molts anys a l'exili.